Doncs em dic Joan Lluís-Lluís, soc de Perpinyà, que és un tros de Catalunya que es troba actualment a França, i per això tinc un accent una mica diferent de la resta dels països catalans. La identitat aquí és una identitat complicada, la identitat a Perpinyà, Catalunya, a França, perquè els francesos s'hi han ficat i allà on se fiquen els francesos és molt complicat que sobrevisquin les altres llengües. Per això el català aquí està més o menys moribund, més o menys. Això és degut a històries molt clares i molt clarament comprensibles de mecanismes de l'estat francès en contra de les llengües, de l'escola, de l'exèrcit, de la justícia, etc. De tota la societat francesa que s'ha abocat per fer desaparèixer les altres llengües i doncs el català. Avui, a començament del segle XXI, la situació és molt complicada. La transmissió familiar de la llengua pràcticament aquí ha desaparegut. Però, curiosament, el prestigi del català, que havia estat molt, molt baix, durant molts anys el català aquí era considerat com una llengua degradant, vergonyosa, que calia eliminar, matar, doncs el prestigi de la llengua puja, torna a pujar. Això és degut a Catalunya Sud, que nosaltres anomenem Catalunya Sud, és a dir, Catalunya, el Principat. I com més visible és Catalunya Sud, com més es diferencia d'Espanya, com més guanya en autosuficiència, més el català guanya prestigi aquí, a Catalunya Nord. Llavors jo crec que el català aquí està condemnat a mort, a Catalunya Nord vull dir, condemnat a mort per França, però que hi ha un motiu d'esperança, i només un, que és la possibilitat que Catalunya esdevingui independent. Si Catalunya esdevé independent, llavors les coses poden canviar de manera molt forta, molt ràpida, i les seves conseqüències són imprevisibles, però poden ser molt positives. Actualment, això és allò que ens permet mantenir allò que se'n diu esperança, que aquest tros dels països catalans anomenat Catalunya, per fi aviat sigui independent.